Bona tarda, jo vinc de la CUP de Tortosa, de les Terres de l'Ebre. Les dones treballadores dels països catalans, aquí i ara, continuen patint múltiples violències. I ni la societat en general, i molt menys des de les institucions, es prioritza acabar amb aquesta situació. Malgrat que cada 25 de novembre i 8 de març els governs municipals i dels diferents territoris dels països catalans surten a denunciar les violències i desigualtats d'oportunitat que patim les dones, el fet, però, és que o bé per omissió o bé per acció en són totalment responsables. Qui té el poder d'actuar per canviar una situació injusta i no ho fa, n'és responsable d'ella. No volem més paraules, no volem més accions simbòliques ni de condol, volem fets. Però aquests fets no vindran si al carrer no n'hi ha una forta consciència feminista, si no ens enfortim com a moviment i assaltem el carrer i els àmbits mixtos de decisió política. Estem empenyades, i no és per menys. No és només que no avancem cap als objectius feministes, és que estem fent passos enrere. A Catalunya, en els últims anys, estem vivint una acceleració potent en el procés d'alliberament nacional. I és important. Com a dones de nació oprimida, també suportem agressions, menysteniment de la cultura, repressió lingüística, negació de la identitat del poble, desquarterament dels països catalans, impossibilitat de gestionar els nostres propis recursos, agressions que són viscudes de maneres diferents en els diferents territoris dels països catalans. Nascuda i crescuda al País Valencià i ara resident a les Terres de l'Ebre, dona fe d'aquesta diferència en els ritmes i realitats dels diferents territoris dels països catalans. Però a nosaltres les diferències no ens donen por, al contrari, són una font d'enriquiment i ens fan més fortes. També els ritmes en l'alliberament nacional són diferents i tampoc això ens hauria d'engoixar. El procés que s'està vivint a Catalunya, si juguem bé les nostres cartes, també serà beneficiós per a la resta dels països catalans. Des de la CUP no ens hem cansat de repetir que per nosaltres la independència no pot ser només un alliberament en clau nacional, que hem d'aconseguir que també ho siga un procés d'alliberament econòmic, polític i social, i per tant també en clau feminista. Massa sovint, però, escoltem parlar de la independència com si fos una fórmula màgica que tot ho solucionarà. No podem passar per alt que els nostres mals, per molt que durant els últims anys ens ho hagin fet creure, no tots els nostres mals venen d'Almansa. És cert que l'Estat espanyol es caracteritza per una llarga tradició ultraconservadora i ultraautoritària i que aquest tarannà ha tingut i té especials conseqüències per a les dones. El poder de l'Església Catòlica a l'Estat espanyol ens ha obligat a viure en un règim d'integrisme patriarcal des de fa massa generacions. Per això, en els últims temps, hem escoltat veus que afirmen que si aconseguim la independència d'Espanya, automàticament guanyarem en qualitat democràtica i millores socials, incloent, per tant, avanços feministes. Ja que si no n'hi ha millores socials és per l'espoli fiscal o que les institucions catalanes són més democràtiques que les espanyoles. Potser a aquestes veus caldrà recordar-los que a l'Estat espanyol s'hi ha pogut mantenir aquest règim ultraconservador, si l'Estat espanyol ha pogut deixar tot atat i ben atat, és en gran part gràcies a la complicitat dels governants i de la classe dominant dels països catalans. Ni som més democràtics ni som més solidaris. Si no inverteixen en serveis socials i polítiques feministes és perquè no n'hi ha una voluntat política. No és que la caixa estigui buida per l'espoli fiscal, que també, sinó que l'han buidat amb les seves gestions corruptes. I tampoc són més democràtics. La dissidència política, sabem molt bé que el govern espanyol no és l'únic que castiga amb judicis polítics, ni l'únic que no escolta les demandes dels moviments socials. Perquè què s'han fet des dels diferents governs catalans per lluitar contra el sistema patriarcal? Tenim algunes lleis que podrien ser un bon punt de partida, però el cert és que no s'estan executant. I no s'estan executant perquè no se donen recursos ni pressupostos suficients per poder-les desenvolupar. I totes sabem que les lleis, sense una dotació pressupostària suficient, és com paper mullat. A nivell municipal, la situació és la mateixa. La llei obliga a fer plans d'igualtat als ajuntaments, però el cert és que en la majoria dels casos no s'acaben executant per manca de voluntat política. Perquè, malauradament, la vida de les dones treballadores en aquest país no és una prioritat.
La responsabilitat, però, dels nostres governs no és només per omissió, sinó també per acció. Les retallades salvatges que han fet en els últims anys de serveis socials, els diferents governs dels països catalans han agreujat encara més les desigualtats d'oportunitats que tan empitjoren les nostres qualitats de vida. No oblidem qui és qui. No oblidem que si no aconseguim una societat amb consciència feminista i activa políticament, el procés d'alliberament nacional no implicarà cap millora en les condicions de vida de les nostres vides. Així, doncs, només ens queda un camí, el de crear un procés constituent, però des del carrer, on el discurs feminista impregne cada àmbit, cada denúncia, cada proposta i cada acció. Construïm uns països catalans feministes, construïm municipis feministes. Gràcies.